Elena Crespi, bona tarda. Bona tarda. Benvinguda. Moltes gràcies. Mira, hem pensat de convidar-te en el programa per parlar d'un tema que sabem segur que preocupa a molts pares, a molta gent i també a molts joves, que és la sexualitat. I tant. Tu ets psicòloga, és a més especialista en salut sexual, tens consulta tant a Vic com a Barcelona i a més ets una gran divulgadora de les qüestions de sexualitat. Vas començar fa molt de temps ja a Ràdio Torelló, després has estat a Catalunya Ràdio, Ràdio 4, i has escrit també diferents llibres sobre sexualitat. Un d'ells, Adolescents, el consultori, tot allò que no t'atreveixes a preguntar als pares. Per tant, hem pensat que eres una persona molt idònia per abordar una qüestió que fa temps que volem plantejar, que és com està canviant la sexualitat dels joves, en quina direcció va. Com ha evolucionat en els darrers anys la sexualitat? Parlem de la franja dels adolescents, després ja els adults és un altre tema. Una altra història. Doncs els adolescents potser no ha canviat tant com ens pensem. És a dir, segueixen reproduint moltes vegades els mateixos patrons perquè encara estan educats en els patrons de sempre. Encara que sembla, estem en un moment en què sembla que som molt moderns, sembla que ha canviat molt tot el tema dels rols de gènere, però quan rasques una mica veus que és façana, i que darrere continuen els mateixos estereotips, els mateixos rols, i això fa que a nivell de relació sexoafectiva acabem reproduint el mateix que fa uns quants anys. Inclús ara es parla d'un retrocés, és a dir, semblava que anàvem avançant, però ara s'ha tornat enrere. I quan es parla de conducta sexual explícitament, sí que potser hi ha una mica més d'empoderament femení de les noies, però encara queda molt, molt, molt de camí per fer. Anem per parts. Com s'inicien els joves en la sexualitat? Perquè això sí que hauria d'haver canviat. Tenim ara una assignatura d'educació en la salut que inclou la sexualitat. Tenim maneres, hi ha més llibertat que mai, se suposa que ja no hi ha tant de tabú amb el sexe. Ha canviat realment l'educació? Tu has dit se suposa, sí. I és on m'agafo, perquè se suposa que ha canviat molt. Sí que potser el que ha canviat és l'ordre en el qual els joves comencen les conductes i el que ha canviat és una mica l'edat d'inici en les relacions sexuals. No? Fa uns 15 anys, més o menys, es situava que les noies tenien la primera relació sexual al voltant dels 16,8 i els nois els 17,2, aprox. Relació sexual amb penetració, que és la que sembla Complerta. Que compta, eh? Sí. En canvi, ara tots dos voltegen els 16 en aquesta primera relació sexual amb penetració, i això vol dir que cada cop comencem una mica abans, i el que sí que ha canviat és l'ordre. No? Ara tot es fa com més de pressa. Abans potser hi havia com unes pautes, abans no, es feia un pas més. En canvi, ara... Hi havia uns preliminars, diríem, sí, abans... en l'aproximació al sexe. Exacte. I ja està bé que ara potser no hi hagi aquest concepte de preliminars, perquè realment tot és joc sexual. Perquè abans les preliminars eren por, bàsicament. Sí, clar. I això és bo haver-ho perdut, no? Sí, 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 això està molt bé. Però tot i així, el concepte preliminar encara està molt instaurat. Que ara es faci tot més de pressa no vol dir que dins d'aquest més de pressa no hi continuï havent-hi els mateixos patrons de sempre. No? I s'entén aquesta penetració com aquest final de la relació sexual, com la relació sexual, encara entenem la penetració, i l'altre, tots són jocs previs, encara que ho fem tot molt més de cop. No? Aquest avançament de l'edat d'inici és positiu o negatiu? Perquè no és... A veure, la sexualitat és un aspecte de la persona importantíssim, però per viure la sexualitat d'una certa manera, o en plenitud, diríem, també cal una certa maduresa. I tant. Llavors, que el noi i la noia siguin més joves quan inicien la primera relació sexual, en aquestes edats la maduresa compta, és important que tinguin... També potser són nois més madurs ara que eren abans, no? A una edat més avançada. Sí, no tenen per què ser més madurs. L'adolescència no deixa de ser l'adolescència i és com una etapa de trànsit, una mica en el que es va molt perdut perquè vens d'una infantesa, t'estàs preparant cap a l'edat adulta i en el fons el món t'està començant a exigir... I estàs explorant. Estàs explorant, i aquesta és la clau. El món et comença a exigir que actuïs com un adult quan encara no ho ets, però per segons què sí que vols ser-ho, per segons què encara no tens les capacitats... I en el món de la sexualitat és el moment d'aquesta exploració que deies i és clau, però segurament aquest començar abans, si no hi ha un pas previ molt important, que encara no ens eduquen per això i ara t'explicaré, no és un inici
no es comença abans perquè realment s'estigui més madur, sinó perquè hi ha més pressió social. El pas previ seria que cada adolescent, com a persona, es conegués molt bé i conegués molt bé la seva sexualitat. I aquí, els nois, que sembla que es coneixen molt... Ara parlem així com de manera més... Nois, noies, no? Els nois que sembla que sempre s'han conegut molt bé, en el fons també tenen una sexualitat com molt estereotipada, i les noies encara costa molt que es comencin a conèixer, no? L'adolescència sí que és aquest moment en el que tard o d'hora es començarà la sexualitat compartida, però és que abans la sexualitat individual l'hem de conèixer molt bé per fer el pas a compartir-la. Això vol dir que aquesta pressió social es porta a tenir unes relacions sexuals que és un camp en el que es troben moltes vegades perduts, diríem, no? I tant. Perquè no tenen referents. I tant. I és normal que estiguin perduts, perquè en el fons cada persona és un món i cada sexualitat és única, i quan conflueixen dues sexualitats també estàs creant un model únic, no? Llavors no hi ha models que valguin, perquè cadascú és únic. Clar. Però els referents que tenim, que sí que podem tenir referents, no són gaire saludables. Al contrari, ens porten a idees confuses sobre com funciona la sexualitat, o més que confuses, completament contràries i errònies. Per tant... A mi m'ha preocupat molt que he llegit algunes estadístiques, i s'ha publicat fa poc un llibre sobre la pornografia, que parla de que nois i noies de 10 anys s'introdueixen a la sexualitat a través de la pornografia. Sí. Clar, no deu ser la millor manera no. d'entrar en contacte o de fer-se una idea de què és la sexualitat. Gens ni mica, sobretot perquè quan hi entren segurament ningú els hi ha explicat. I tot el que es troben... S'ho troben sols. S'ho troben sols, han sentit campanes d'alguna cosa que és el sexe, i llavors es troben a la pornografia i comencen a integrar que allò és com funciona el sexe en la vida íntima de les persones, i comencen a integrar creences que són completament errònies. Com, per exemple? Doncs, mira, per exemple, en el model de pornografia que tenim, que se li diu mainstream, que és el que tenim a cop de clic i de manera més fàcil i gratuïta, els estereotips, sobretot, al voltant de com funciona la sexualitat femenina, estan molt presents, no? És a dir, ens trobem que la majoria de relacions sexuals estan enfocades a la penetració, qualsevol cosa que es fa és per anar a tenir una penetració, ens trobem penetracions molt llargues, cossos de dones que estan entrenats per fer això, però que, a més, allà hi ha diferents escenes enganxades moltes vegades. Sí, no és la realitat, No és la realitat. És un muntatge cinematogràfic. La vagina no està preparada per aguantar tanta estona de penetració, a no ser que hi hagi uns ingredients previs que el porno moltes vegades no ens serveix, no? O aquest, una penetració dins d'una vagina i de cop volta la dona sembla que està perdent l'oremus i el món de vista perquè sent un plaer desorbitat, quan en realitat la vagina no està feta per això, la vagina està feta per parir i no és gaire sensible, perquè si no moriríem parint, no?, de dolor. Clar. I a més, la figura de la dona com a la joguina del plaer de l'home. Tot gira al voltant del plaer de l'home, els ritmes els marca l'home, no? El joc el marca l'home, les posicions les marca l'home, i tot molt enfocat des d'aquesta visió coitocentrista i falocentrista, no? En cap moment es té la dona com un objecte també amb decisió, amb desitjos, no? I amb preferències. Amb iniciativa. Exacte. Sí, sí. També comentaven, va sortir a la revista Contexto també un article molt interessant sobre això, que justament això es produeix en el moment en què la pornografia també està canviant de patrons. Perquè ja no és l'erotisme, ja no és la pornografia, diríem, de la seducció i de l'aproximació, sinó que és més aviat una pornografia de les relacions de força, violentes, de dominació, d'un sobre l'altre. Inclús en la pornografia amb sexe, amb el mateix sexe, amb persones del mateix sexe, també és de dominació i de violència. Sí. Clar, això és una manera d'aprendre la sexualitat molt insana, no? Sí, molt insana si creiem que és l'única via. Clar. I si no entenem que el que està passant allà, primer és ficció, i segona, dins d'un joc sexual on intervé més d'una persona, tot el que passi hi ha d'haver consentiment per totes les parts, clar, no? Clar. Llavors, clar, tenim com aquesta imatge tan passional d'aquestes relacions on... Tan animal, no? Clar, tan la força de la natura, sí, m'arrossega. El desig ens pot i, puf, ens deixem portar i ens dediquem a fer un joc sexual molt salvatge. És meravellós i és fantàstic, quan realment és així. I és triat i volgut i desitjat. Exacte, exacte. I això
Jo diria que passa en uns determinats moments de la vida de les persones, no sempre, no? I llavors volem reproduir això... Per tant, crea unes expectatives que després deben de portar molta frustració a molta gent, que en les relacions quotidianes, a molts d'aquests nois i noies, no acaben de trobar que es compleixin aquells paràmetres que han vist en la pornografia, no? Exacte. Una de les coses que ara, per exemple, passa amb tot el que hi ha hagut, amb el cas de la Manada, amb tots els assetjaments que es denuncien, és que hi ha molts nois que de volta diuen, ostres, i ara com sortirem a lligar? No? Bueno, és que segurament hauríem de canviar el concepte de lligar, clar. No? No anem a lligar a ningú, sinó que senzillament és, si tu t'interessa algú, mostres interès i si veus que... Que és recíproc, doncs endavant. Fantàstic, i si veus que no, no cal que continuïs, no? Perquè aquesta idea tan fantasiosa de que tard o d'hora cauràs rendida als meus peus, que és el que solen vendre, no només la pornografia, també les comèdies romàntiques, doncs potser no és tan així. Si m'interesses, no pateixis, que ja et respondré afirmativament. Ja, i en el cas de les noies... Perquè, clar, aquest patró del noi no deixa de ser el patró tradicional. Mm-hmm. El patró de les noies també s'haurà modificat, perquè el que sí veiem ara és que les noies entren en el sexe amb llibertat, amb decisió. Elles moltes vegades tenen una pressió de dir, pues, als 14, 15 anys, encara no has tingut una relació sexual completa, encara no, i llavors tenen aquesta pressió. Quan hi entren, quin patró reprodueixen? Mm-hmm. Perquè, clar, el patró tradicional tampoc els serveix. El patró d'una persona que té por al sexe tampoc és el patró desitjable, no? No, però ens hem anat com un altre extrem. Que el tampoc, pèndol. Sí, tampoc les porta pel bon camí, perquè en el fons és un acabo dient que sí per aquesta pressió, però jo tampoc sé molt bé què vull, tampoc sé molt bé si ho vull amb aquesta persona que m'ho està proposant o no, i el que faré també està com molt impregnat de tots aquests estereotips, no?, de la sexualitat femenina, que no ajuda a la noia de 14 a 15 anys que creu que ha de tenir relacions sexuals, no? Doncs jo pensava que les noies havien agafat l'estereotip de la sexualitat masculina. El aquí te pillo, aquí te mato, per sí. Entendre's. És a dir, la sexualitat i el cos com un element de plaer i res més, sí. Per entendre's, no? Que pot estar bé en certes circumstàncies que tu vulguis tenir una relació sexual, però aquesta idea de que el cos és un instrument que està al servei de l'altre o que ha de servir pel plaer i res més, pot també frustrar expectatives afectives que poden tenir les noies vinculades al sexe. I tant, sobretot perquè quan les noies... Sí que és cert que hi ha moltes dones que confonen el ser més empoderades amb imitar, no?, el rol de l'altre. I en la sexualitat ha passat, a dir, doncs, si ells poden tenir sexe per sexe, nosaltres també tindrem sexe per sexe i anem Exacte. A centrar-nos en el plaer. I moltes noies han adoptat aquest rol, però que s'han trobat molta frustració, perquè tot el que buscaven de plaer estava sota un paraigües que no era un model de sexualitat femenina real. No? Llavors acabaven reproduint aquests estereotips tan masclistes, uh-huh. on es busca la penetració o un tipus de sexe que segurament no és el que necessita una dona sota unes circumstàncies de tenir 14 o 15 anys i poc autoconeixement. No? Llavors, en el fons, acabes tenint com molta, molta frustració. Podríem parlar d'un model o d'unes necessitats de la sexualitat femenina, específicament? Sí. Perquè suposo que és tan variat com dones ja, però... O Claríssim. Com noies ja. Claríssim. Però es pot parlar quines són les necessitats d'una noia en sexe? Es podria parlar, inclús m'atreviria a dir, de les persones, perquè sí. Sota la premissa d'un bon nivell d'excitació i de desig, i sabent què és el que a tu t'agrada, uh-huh. llavors qualsevol cosa és vàlida, no? Uh-huh. I moltes vegades... En el fons estic parlant de tota la part més important del sexe, que és la que tenim aquí dins, que és Clar. El nostre cervell. I l'emocional. I tant, no? Sí, sí. Sí, però també podem desvincular el sexe de l'emoció. Sí, sí. En genera emoció igualment, sí. Però si tu saps realment què vols, què t'agrada, què no t'agrada, què t'excita, doncs llavors podem anar a un model molt més focalitzat en el plaer. Però és que això no hi és, això no hi yeah. és. Estem en un model on tot es focalitza cap a la sexualitat masculina i les noies que adopten aquest rol acaben focalitzades amb el plaer de l'altre i no el propi. No? Llavors, aquí genera molta frustració i el que en principi semblava llibertat no és llibertat. Pot ser una nova tirania? Sí, totalment, perquè en el fons tu estàs pensant que actues lliurement, però ho fas sota pressió. No? I aquí... No importen les edats, no importa el que et digui el teu entorn, tu el que has de fer és realment fer com una mica aquest, jo dic, mirar-te dins, conèixer-te, veure com ets, com funciones,
i després compartir això que tu saps amb qui tu vulguis, no? Qualsevol persona pot imaginar el trasbals interior que representa fer alguna cosa que no vols fer. Una cosa que sigui qualsevol, és a dir, que t'obliguin a fer alguna cosa, perquè la teva llibertat és el més preuat que tens, no? M'imagino que això, quan afecta a una relació en el que implica un nivell d'intimitat tan alt, que afecta a qüestions tan bàsiques com la sexualitat, deu de deixar petjada també la persona quan actua sense llibertat o quan se n'adona que ha estat forçada i que no és això el que buscava, no? Sí. Com reaccionen les noies? Clar, les noies fins fa molt poc potser no reaccionaven perquè no se n'adonaven que... De que el seu desig no era aquell. Exacte, no? De que tot empenyia forçar-les a fer alguna cosa i a ser com l'objecte de desig de l'altre, per tant, havien de satisfer el desig de l'altre. Cada cop més, ara, ens n'anem adonant com més d'hora, no? De que realment primer he de valorar jo què vull per poder fer-ho, per poder-ho realitzar, no? I aquí jo crec que està la clau, no? Jo quan parlo de sexe parlo d'egoisme saludable, que és el que cadascú es plantegi realment què vol i llavors s'hi quadra amb l'altra persona, realitzar-ho conjuntament. Només quan quadri i sigui amb respecte, satisfaràs dos, si no, només satisfarà una part, no? Si una de les dos no... I els nois? Perquè aquí, clar, presentar els nois com els que tenen aquesta sexualitat dominant, que empenyen, que tot això, però també ells són víctimes d'uns estereotips que tampoc són especialment satisfactoris, no? Gens ni mica. Jo sempre dic que el patriarcat, el masclisme, no surt a compte a ningú, no? I no ens surt a compte a les dones, però als homes tampoc, perquè en el fons, clar, també genera molta frustració, perquè pel camí de la seva vida sexoafectiva es troben parelles que, si són dones, per exemple, doncs o bé es pensen que tot funciona sota els paràmetres en els quals els han educat, que són aquests paràmetres completament masclistes, coitocentristes, no?, i falocentristes, llavors sembla que tot el que passa al voltant del seu penis és més meravellós per l'altra persona, i quan descobreixen que no és així, genera molta frustració, no? Consulta, ens trobem. Dubtes, deben de generar debilitat, no? Sensació de debilitat, que això és el pitjor que porten els homes, no? Clar, és que fixa't, això fa uns quants anys no passava. Per què? Perquè com que la dona callava i no deia res, llavors l'home senzillament es pensava que tot funcionava a la perfecció. En el moment en què s'empodera a les dones, i tot just estem a l'inici, la dona comença a alçar la veu i potser li diu, no, és que això no m'està bé, no, és que així a mi no m'agrada, no, és que això que em fas a mi no m'acaba de convèncer. L'home comença a dubtar i la seva identitat comença a patir. Clar, llavors el que s'havia entès sempre com a masculinitat es posa en dubte i llavors això fa trontollar una mica, no? Per això també els homes han de ser molt valents per qüestionar la seva masculinitat, perquè no és el que ens havien venut sempre. Ara es parla molt de les noves masculinitats, no? I és un concepte molt interessant, perquè en aquesta guerra de sexes en el que hem estat tradicionalment, només ens sortirem si sortim els dos, diríem, no? I de la maneta, si pot ser, no? Doncs, què implica les noves masculinitats des del punt de vista sexual? Clar, segurament implica un pas molt, molt, molt important, perquè així és com les dones ens hem treballat la nostra feminitat, o estem treballant la nostra feminitat, potser els homes encara van una miqueta tard a treballar les seves masculinitats. Se'n parla molt, però s'hi fiquen poc. Hi ha pocs homes. I sobretot no és majoritari. No és gens majoritari. Tant com en les dones sí que el feminisme ha deixat una impronta en tota mena de dones, i en canvi les noves masculinitats no penetren. No, costa molt, clar, perquè en el fons la nova masculinitat hauria d'implicar aquest concepte de equitat o d'igualtat. De respecte. De respecte. Llavors, clar, això implica una pèrdua de privilegi, perquè abans la masculinitat era la que tenia els privilegis. Llavors, això costa una miqueta més. Però tot i així hi ha molts homes que estan treballant-hi, i en el fons no sé si aquestes noves masculinitats o les noves feminitats en el fons ens conduiran a entendre que són persones i que també hem de començar a fugir una mica d'aquest concepte tan binari home-dona, perquè hi ha molt més en el món, i senzillament no deixar que les etiquetes, que a vegades són molt necessàries, ens encasillin d'una manera tòxica, amb un judici moral que faci que jo, pel fet de ser dona, he d'actuar d'una manera, he de tenir una sexualitat d'una manera en concret, i l'altre, pel fet de ser home, per exemple, també hagi d'actuar d'una manera, sexualment, d'una manera que tampoc li surt a compte. Clar, llavors, en aquesta situació, què ha de fer la gent
què han de fer els pares, per exemple, tens el llibre aquest, no?, sobre els pares, què han de fer els pares? Suposo que quan estem en l'adolescència potser ja és una mica massa tard, no? Potser s'ha de fer abans. Sí. Què poden fer els pares per ajudar els seus fills i filles a encarar millor la sexualitat i que sigui una experiència de plaer i de realització personal? Sí. Clar, quan arriba l'adolescència, els pares i les mares entren en pànic total. Sí. No? No, i a més ja són bandejats, perquè llavors el que compta és l'amic. Exacte, sí, sí. Llavors la persona de referència... Ja no són els pares. No, no, aquí... I tampoc els hi pertoca, els pares, segons quines funcions. Eh? Però, independentment del que hagin explicat els pares sobre sexe, jo molts cops el que explico és que si han fet explícit que estan allà, passi el que passi, els adolescents, en un moment difícil, podran recórrer a ells. Però ara posem una situació. Imagina't uns pares que no hagin enfocat mai l'educació afectivo-sexual o que creguin que no han enfocat mai l'educació afectivo-sexual a casa i que de volta el seu fill o filla arribi a l'adolescència i diguin, ostres, què puc fer, no? Doncs el primer és explicitar que estan allà per si passa qualsevol cosa i que no importa el que passi, que ells estaran allà i hauran d'estar a l'alçada per donar suport al seu fill. Clar, però això és molt important perquè ara el que també hi ha és la utilització de les xarxes i de la comunicació aquesta viral per fer mal, moltes vegades, no? Sí. I noies que han entrat en una relació sexual que els semblava que, que no era perillosa, ha acabat sent perillosa i llavors es troben a vegades atrapades. Hi ha el ciberassetjament, no? Exacte. Clar, per això, en el fons, una família ha d'estar preparada per quan un fill o una filla els arriba a casa amb un embaràs no desitjat, amb una infecció de transmissió sexual, però també quan els explica que algú els ha fet sexting, quan els explica que algú ha abusat sexualment d'ells. És a dir, pares i mares tenim l'obligació de preparar-nos una mica per tot plegat, no? No podem fer miracles si no s'ha enfocat mai l'educació afectivo-sexual, però aquesta premissa d'explicitar que estem allà, passi el que passi, és molt, molt, molt important. Ara, jo sempre recomano als pares que intentin naturalitzar la sexualitat des del minut zero, no? Que puguin dir les coses pel seu nom, perquè sempre canviem el nom a les zones genitals, si t'hi fixes, quan ensenyem als nostres fills com es diuen, que puguin veure el cos tal qual és, sense amagar-se, que aprofitin qualsevol oportunitat que ens donen els mitjans de comunicació per parlar d'aquesta temàtica, sigui bé perquè algú està tenint una conversa com nosaltres ara, o bé perquè la televisió està donant una escena una mica pujada de to, doncs en lloc de canviar de canal, aprofitar-ho, i que no deixin els fills sols a l'hora de consumir segons què, perquè es trobaran la pornografia. Per tant, és molt millor que algú n'hi hagi parlat abans. Clar. I què li aconsellaries a una noia que, fruit d'aquesta pressió que té, ets estreta, no, això, es troba en una situació en la que s'ha sentit abusada? I si és una noia que pot ser vulnerable a aquesta pressió, què li aconsellaries per empoderar-se? Què ha de fer quan ha sentit que ha tingut una mala experiència i que això li està dificultant poder tenir altres relacions amb gent més saludables? Jo li recomanaria, així de bones a primeres, dues coses. Primera, que busqui referents de persones que hagin passat per situacions similars perquè l'ajudaran a empoderar-se. I segona, que ho expliqui a algú de confiança. Evidentment, la família, no? Però hi ha situacions i situacions, hi ha persones que no s'atreveixen a explicar-ho a casa, per exemple, doncs que ho expliquin a alguna mestra, a alguna persona propera, de confiança i referent, adulta. Que no s'ho quedi dintre. Que no s'ho quedi dintre. Això és el pitjor que poden fer. Exacte, perquè quan tu ho expliques, quan comences el relat... Comença la sanació. Exacte, aquí ho tenim. Sí, sí. Només es queden 3 minuts, però m'agradaria, perquè sé que ho has estudiat, els models i els referents de les relacions. Ja no hi ha tan sols el sexe, sinó de tot allò que porta al sexe. Les sèries. Com influeixen les sèries? D'on treuen els models els joves en relació a la sexualitat? Clar, influeixen molt, i en el fons les sèries que estan mirant els joves ara són sèries on encara són models molt masclistes, on semblem això, no? Sembla que tot... Per exemple? Ja no es tracta tant de l'exemple concret, no? Ara sí que hi ha, per exemple, uns llibres que es diuen After, que crec que trauran la pel·lícula d'aquí poquet, i que jo sé que hi ha molts adolescents que l'estan esperant, i que jo, per mi, no és contingut... No és que no sigui contingut per adolescents, no és contingut perquè els adolescents mirin sense contextualitzar i sense que tinguin respostes al voltant, sense que tinguin els pares o les mares per allà. Per què aquesta sèrie dius que no és convenient? Jo no l'he llegit, val? Per tant, no puc fer una crítica des de dins, però n'he tingut prou veient el tràiler de la pel·lícula, no? És una pel·lícula que representa que se situa dins
del context de l'adolescència, però amb unes imatges molt sexualitzades. No? Jo pensava que era com les 50 ombres que ara han tret pels adolescents. I realment, en el fons, hem de vigilar perquè això pot crear molta més pressió als nostres i a les nostres adolescents per començar en el sexe compartit abans de que siguin experts en el seu propi sexe individual. No? I no estic parlant només de masturbació, sinó que estic parlant de conèixer el seu cos, saber com funcionen, no? I saber on són els límits de què volen i què no. Llavors aquí hi ha un perill i sempre crec que pares i mares han de fer un acompanyament amb la seva canalla a l'hora de mirar aquestes coses. No es tracta de que mirin pornografia junts, però si saben que existeix... No, perquè pot ser... Bueno, és molt íntim, també, sí, no? Què passa quan es mira pornografia? En el fons... No, és que és impossible. No crec que cap nen vulgui mirar pornografia amb els seus pares. No, i tampoc crec, que els pares i mares vulguin, no? Perquè, en el fons, s'inicia la resposta sexual i és com molt incòmode amb algo tan explícit, no? Sí. Però parlar-ne, no? O saber, els pares i mares han de saber què és el que està de moda entre la canalla, entre els seus fills i les seves filles, parlar-ne, posar-ho sobre la taula i debatre-ho, no? És a dir, tot són oportunitats educatives. No podem fer com un... Bueno, que ho mirin a la tele, que li expliquin a l'escola, i jo em lliure de poder tenir aquesta conversa. I no es tracta de tenir la conversa, sinó d'integrar-ho. No, perquè, a més, si solemnitzes amb la conversa... Sí, clar, clar, clar. Estàs ja posant una barrera tremenda, perquè la conversa no sol funcionar. La conversa crea pànic i no funciona, claríssimament. Pànic als pares i pànic als nois. A tots dos, sí, sí. A tots dos. Doncs és un tema apassionant. Estàs preparant algun llibre o alguna cosa sobre el tema? Estic preparant algun llibre, sí, sobre educació afectiva i sexual des de la perspectiva de gènere. A més, serà un llibre especial, perquè no només el faig jo, sinó que també me l'il·lustren. I com es titularà? Ja tens el títol? Encara no tenim el títol. En teoria, a final d'any sortirà, ara estem ultimant les últimes comes i les últimes il·lustracions, i quan pugui explicaré ben bé de què va. Molt bé, doncs l'esperarem amb interès. I tant. I moltes gràcies per haver compartit amb nosaltres aquesta experiència que tens tan llarga en aquesta qüestió tan important. A vosaltres per convidar-me. Gràcies.